Bon vespre. Avui tenim amb nosaltres uns convidats especials que ens xerraran d'un viatge, un viatge que acaben de fer, però millor que vos presenti a ells i ells vos contaran aquestes coses. S'intentaran treure de estirar un poquet de la llengua, perquè ja ens han dit, no, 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 això no se pot contar. Però bé, bé, és igual, sobre la marxa anirem fent. Sabeu qui són? I doncs jo vos ho diré. Tenim en Pere, en nosaltres i en Rafel. En Pere i en Rafel, de molta moto, perquè Pere te poden dir de molta moto, o no? Sí. Això m'agrada. Bé, amb ells xerrarem un poquet de lo que ha estat aquest viatge que han fet per una part dels Pirineus. Sí, Vall d'Aran, fet avui. La Vall d'Aran. Aquest viatge els l'anomenen Premio a l'Esfuerzo, però ells mos contaran per quin motiu té aquest nom. Qui mos va de dir? Jo crec que ho pot contar en Pere. Fem en compte perquè és que feim això. A veure si ho saps explicar. Tu conta-mos. Com va començar això? Pues això va començar un any quan en Rafel me va dir si volia anar amb ell de viatge en la moto i li vaig dir que sí. I a partir d'aquí van començar a organitzar aquest viatge i des d'aquí ja prem band i som aquí un any més i a partir d'aquí, pues, any tres any anem fent. Sí. Ah, molt bé. Però... De fet, el viatge és un premi en el seu esforç. Ell, per això va començar amb un premi de... Premi a l'esforç. Sí. Ah. Ell fa un esforç durant l'any i a final d'any té un premi i un d'aquests premis, com que li agraden molt les motos, pues és partir en ja un parell de dies. Ah. I sempre ha estat estruïda d'aquest. Ah, ja. Saps? Està molt bé això. Que jo sempre... que volia saber quin esforç hauria de fer per si me feia ganes, després de veure el que he vist i les fotos i tot. Sí. Allà ho passava molt bé, però en Pere fa molt d'esforç. De fet, enguany he fet un bon viatge perquè ha començat a fer feina. Ah, sí? Ho està fent molt bé. Que bé, Pere. I trobàvem que havia tenir una bona recompensa. Clar que sí. Què tal la feina? Bé. Això m'agrada, t'agrada? Sí. Així m'agrada. Bueno, bé, i l'itinerari, com el triau? Bé, entre tots dos un poc. De tot d'una ell li agradava molt anar a circuits i pues, fer d'aquest de motos i això, i jo intentava pues, tots que li agradassin i fer qualque visita així, on que era més nit, anar d'un lloc a qualque banda que li agradés més. I ara ja pues, fèiem el que és un viatge amb moto i enguany en triat Vall d'Aran pues, perquè feia molta calor i han dit pujarem per amunt i farà més fresqueta i a més una zona molt guapa. I allà anant demanant a la gent de per allà i mos anant moguent per qüestions pues, que mos recomanen. Mm. I sí, perquè hem de dir que aquest viatge va començar fa un grapat d'anys, a Pere. Sí. Quant d'any tenies quan vas començar? 9 a 10. 9 a 10. I ara en tens? De 9. Així que imagino-vos. El manco fa 9 o 10 anys que fa aquest viatge. Sí. I cada vegada t'agrada més, o no? Sí. I ara, en aquest, en concret, quant de quilòmetres ho fem més o manco? En total, potser haurem fet, pues mira, 1.500 o 1.000 i alguna de quilòmetres, 4 dies, sí. Hi ha dos dies que havien de pujar des de Barcelona fins allà, que són 300, i pujar i baixar. I després d'allà hem fet menys quilòmetres perquè enguany fèiem pista de terra, i se va més de poc a poquet, i no fas tant de quilòmetres. Però els paisatges són molt més guapos que si te mous per damunt l'asfalt. Hem estat a puestos que han disfrutat, a veure. Sí. Les fotos, molt guapos. Les fotos que hem vist són molt guapes. Sí, molt guapes. Sí. Veniu d'anar amb una moto especial? La preparau de qualque manera? Nosaltres, cada any sempre hi ha qualque casa que s'ofereix i deixem-nos qualque moto, durant l'any evolucionem un poc en això, i no la preparam molt. Segons el que té la moto, mos adaptam. Enguany hem agafat dues bosses estanques de Pere, una per cada un. Sí. Ell ha preparat la seva bossa i jo la meva, i la fermam amb unes cinxes igual, i ja està. No t'han dut molta cosa en la moto. Clar. Tampoc no te'n pot dur una maleta grossa. No. Lo just i necessari. Sí, sí. Sí, és una mala manera d'aprendre a dur-se amb poques coses. Exacte. En moto. Sí. I doncs teniu això, que les cases vos deixen... Sí, enguany m'ho ha demanat amb una KTM,
Hi ha hagut altres anys en Guzzi, Pere? Sí. Com ha anat? En què m'ho ha demanat? Amb una Varadero. Una Varadero, també. Després... Amb qui també m'ho ha demanat? Amb una Pília, un any, te'n recordes? Que te va agradar molt. Sí. Ei, qualcuna li agrada, qualcuna no. Enguany has passat gust, eh? Sí. Enguany t'ha agradat, aquesta. T'ha agradat, aquesta moto. Sí. Sí. I doy molt bé, eh? Teniu una sort amb això? Sí, sí, sí. La veritat és que sí. Bueno, en Pere fa un esforç i tu per una altra part també una altra. Bé, cercant, ell també m'ajuda a cercar coses. En Guany ha tingut un... tot això són esponsors, són amics seus. Ah, sí? Sí. M'hem fet un poc així la camiseta, les veurem. Uau! A plec, que hi ha idees, en fem... Bueno. N'hem trobat molts, eh? Sí. Això, gent que pues, té una estimació i l'estimen i mira, cal que li fan qualque regalet o qualque cosa i després d'això pues, ho tenim per un món més, per clar, viatge. Per viatge, sí. Beníssim. Bé, segons hem vist, el vostre enguany teníeu un lloc que era el quarter general, sí. No? Sí. O sigui, et vespre sempre anàveu a tocar mare. Sí, que és el nom Pobla Pere, que jo no me queda mai. Garós. Pues ell sempre se'n recorda. Garós, exàlida. Sí. Sí. Conta-m'ho, com era aquest poble? Bueno, petit o gran? Era un petit, estava bé, hi havia un donigle darrere i després una estàtua amb un home i després un riu i... Vàrem anar al vespre, fèiem com excursions per dins del poble. Fèieu passejades? Sí. A ell li agrada molt, passa molt de gust a fer-ho, eh? Que sí? Que bé, eh? Sí. No li agrada anar-se a dormir, fora fer-se volta. Sí. No, no. Està molt bé, això. Sí, sí, molt, això va molt bé. I el manco sí. Coneixes un poc el poble allà on estàs. Sí. I hem vist unes fotos allà on se veu... que era aquí on dormíeu, sí. Que era un hostal, un albergue, perquè hem vist unes fotos que no sabem... Són hotels molt petits, són hotels molt petits, que devia tenir 7 o 8 habitacions, sí. No tenia més, i funciona d'una altra manera que és d'aquí, simplement el primer dia te donen la clau amb un codi i tu vas entrant i sortint, però no hi ha ni recepció, ni... Mm-hmm. I com una casa. Sí, te donen el berenar, que està molt bé, també. El berenar era bo, Pere, un guany. Sí. Un bon berenar. Que vos donava un Pere per berenar? Pues, croissant, napolitana, suc, zumo de taronja, cafè, el cafè amb llet. Uau! Que bé! Fruita... No, sí. Està molt bé, fruita, sí. També. Estava molt bé, la cosa. Sí. I després... També he llegit un poc que vareu anar a veure, bé, havíeu d'anar fins al llac de Sant Maurici, en el parc d'Aigües Tortes, i xerrau d'un taxi un poc especial, que vos esperaven. Sí, és que hi vaig anar fa uns anys i em va fer gràcia que pujaves, els taxis són Land Rovers, perquè pujaves per pujar fins al llac, estaves camí molt malament, i els únics cotxes que podien pujar en Land Rovers. I funcionen com a taxis. Tu arribes allà a la plaça d'Espot i agafes un taxi d'aquests i te puja fins allà dalt. I d'allà dalt després van fer una excursió fins a la cascada de Serratera, sí. Que és una cascada molt guapa que hi ha. I jo em feia ganes que ell ho vegués, però enguany m'ho han asfaltat el camí i van pujant sol Land Rovers igual, però no tenia aquesta... Però va estar bé, Pere, també. Sí. Jo volia que vegués que els Land Rovers s'enfilaven... Per la muntanya. Per la muntanya, però ja el que passa en sol anys. Tot, sí, tot canvia. Tot canvia. Ah. Supos que segueixin anant en Land Rovers perquè ens siguen deu veneu i potser van millor, però ja no puges per aquell mal camí. Però va ser guapo i van fer l'excursió, també. Va estar molt bé. Sí. I quan vareu deixar... Quan ja vareu començar a pujar més per amunt, la temperatura va canviar. Perquè, per lo vist, al principi era molt calent, no? Sí, anàvem a 40 i pico graus de Pere. Sí. En Pere també ho va passar punyetera, eh? Se va cansar bastant degut a la calor. A la calor. Sí. Perquè ho havia molt, eh? Sí, sí. Es canvia molt. Quan fa molta calor, te canses molt més, a sí. més. Sí, t'arrobegues. Sí, com a... el motor fa calor i saps? Sí, fa molta més calor.
I per a molt més fresquets. Sí, fins que van arribar, bueno, era un esport de... Un esport de la bona aigua. Exacte, allà dalt ja teníem més fresquet, vam estar una estona mirant els cavalls, a Pere, de tant que disfrutàvem d'estar allà. Sí, hem vist la foto dels cavalls, d'esport. Bé, jo és que estic en carmòbil perquè estic així en el mateix temps vaig veient les fotos i les anam. A en Pere li agrada molt fer aquest port, a Pere. T'agrada molt? Perquè t'agrada, però. Conta-me per què, i doncs. Bueno, m'agrada perquè hi ha bones vistes i a part d'això també es pugen moltes bicicletes per allà. Ah. Li agrada l'ambient, té ambientes de bicicletes, de motos també. Sí. Hi ha de tot, i passa gust, sí. I els paisatges són divins, eh? Sí. Una tranquil·litat. I després també hem vist una foto que a un riu o un torrent o una fuente, el que fos, que és que va prendre un banyo. Tot, tot. El que puguis contar, Pere, també el que puguis contar. No mos ho contin el que no puguis. No, també, les fotos també són el que ha de sortir, no passa res. Exacte, lo també no mos ho contis. Enguany, enguany era freda, Pere. Sí. Estava fresca, l'aigua. Sí. Sí, I què se deia aquest puesto? Aquí on vareu, vos vareu banyar. Te'n recordes? Hem pres un parell de banyos, enguany. Sí. Els dos. I un el van prendre a on era? A de vora Montgarri, per de vora Montgarri. Sí. I el riu quin devia ser? Quin era? Bé, si no volen recordar, no sí, passa res. Sí, però era de vora Montgarri, sí. Sí. I l'aigua era fresqueta? Sí. Te llevaves la son? Sí. Després de tot això, així com m'ho vas contar, quan van anar a un lloc d'aquests, vosaltres, t'estudies història o com? O el sí, que te conten un poc? Sí, a mi m'agrada un poc saber un poc la història després dels que han d'anar. Sobretot si has de visitar qualque cosa o això almenys saber un poc antes de que... El que veuràs. Sí, jo ho xerrem un poc, ho compartim un poc i també li agrada escoltar aquestes coses i li agrada i passar amb gust tot, tot això. Sí. Està molt bé. Sí. És que després quan tu no llitges jo ho conten, saps que està de bé? Sí, sobre sí. Que, per exemple, aquell monument o aquell... Sí, a vegades llegim o llegir simplement de lletera o d'informatiu, sí. A vegades, en vez de ser que no, pues esperam-nos allà i allà m'ho d'informam i llegim un poc d'història. I què tal, la gent que vos rep o que veus per allà? Que molt bé, veus gent? Molt bé. En Pere és relacions públiques número 1, en Pere. Sí. Com ho fas, Pere? Eh? Com ho fas per conèixer tanta gent? Conta-mos un poc, és un secret. Ai, ja veus, intentem estirar la llengua, però en Pere fa cap molt viu i no se deixa, Pere, ai, Pere, Pere. Després també hem vist una foto i sabem els comentaris que vau visitar un museu etnològic. Sí. Conta-nos un poquet. Sí, és una casa on te mostren així com vivien el segle passat. Com nosaltres tenim aquí les possessions, és una casa familiar, que el temps se compartia en tot, en un parell de generacions, en tot el que és on tenia els animals, vull dir, i tens una mostra un poc de lo que és una casa d'allà, així com vivim, que és diferent, són diferents les nostres, sobretot el tipus de construcció, així com estan... Xampar, això és més o menys les nostres, però sí que tot és un poc diferent. Saps? Per això jo vos demanava lo de si era un alberg, aquí on estava, i d'on va ser la casa aquesta, aquestes sí, fotos. Sí, les fotos d'aquesta eren d'aquesta casa. Perquè hi ha una, com un llit, sí. Com un llit i una cinta en roba com a penjada. Sí, això és de dalt de tot, el que és el porxo que nosaltres tenim, els també tenen un porxo, és tot sí, de fusta, i allà pues, ja tenen roba penjada, estesa. Que se suposava que era on ho tenia. Ah, per això I jo vos demanava, perquè dic, quan vaig veure la foto, dic, no sé si això és l'habitació no. I deixen la seva roba no. Que se ventili. Oh. No, això és en el museu, sí, les cases sí, aquestes. Sí, sí, sí. I després de tota aquesta passada, ja torna a ser el moment de, ah no, me deixo una cosa. I va un dia per mi, que vareu estar amb altra gent, sí. Amb vosaltres. Sí, sí, vam estar amb uns amics, eh? Sí, conta-me un poc amb qui vareu estar. De en Rafael Jordà i la seva filla Alana. Alana, quin nom! Sí. També anaven en moto ells sí. I varen venir amb vosaltres. Sí, varen
varen partir de Pablo Cazadella. De Rubí, els vius de Rubí. I me varen veure a Garós. I quan van arribar, els van telefonar i res, van deixar la moto de base nostra i van anar a sopar. Ah! I després van anar a fer una volta pel poble i després este van anar cap al seu hotel. I vosaltres a nostre. Sí. I després l'endemà van quedar a les 9:30 per anar ja fent ruta i el dinar i això. I després vam anar a casa seva fins a Rubí i vam estar en banc amb ells. Després de les 7:30 vam anar ja cap a l'esport de Barcelona. Perquè ja s'acabava el viatge. Sí. Perquè també he vist una foto que estàs amb una família, sí, que eren aquests amics. Vam estar amb ell i després vam estar també amb els teus amics, amb aquesta família que són amics teus. Te'n recordes on ens van aturar per anar? Sí. Amb el cognomen, digue-li el cognomen. En Enric i Naina. Ah. Que vareu anar, que són amics teus. Sí. Sí, són aquesta família que tenen les farmàcies de Cala Millor, Naina. Ah, vale, pont. Sí, tenen una casa, que se diu? On és que tenen la casa, Pere? De la Pobla del Segur. La Pobla del Segur. Molt sí, bé. Té una casa molt guapa, Pere, eh? Que sí? Sí. Que bé, que bé, que bé. Ha estat una meravella aquest viatge. Sí. Que sí, Pere? I arriba el moment de tornar. I després que cap a l'esport. Sí. I barco. Sí. I cap a Mallorca. Sí. I s'acaba el viatge. Quina pena, no? Sí. Però així tot, esteu... Una altra cosa. Vareu anar a dinar d'un caragols. A la llauna. I què tal? Què és això? Bueno, està fent un caragol que te posen dins com un plat i te mengen un palillo i... Però apareixien a la foto, apareixien molt grossos els caragols. Sí. No apareixien els que estem per aquí. No, són quasi com els d'aquí. Sí. Lo que les fan en el forn, damunt una llauna, en el forn d'una altra manera, nosaltres no m'agrada més des d'aquí, Pere, però no, sí, no ho diran molt fort, que els catalans en federaran. No? Sí, sí. Aquí li ho podem dir, no, allà és diferent. D'aquí m'agrada més, sí, però bé, són bons també. Està bé. Sí, són bons, sí. No, i les fotos del menjar també crec que ho menjat bé, o no? Sí, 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 sí. No poden dir mentides, el menjar, no. Menjar m'agrada tots dos i m'agrada provar les coses de... D'aquí bon nau. D'aquí bon nau. Què és el que més t'ha agradat tu, Pere? La botifarra. La botifarra. Sí. M'agrada molt la botifarra, sí. I després també vaig veure uns ous frits. Aquests els vaig menjar jo. Sí. Eren ous frits amb foie. Sí. Molt bo també. I això que se deia la casuca, se diu que era. Sí. Les tarties, molt bé ho fan aquesta gent. Ho veus. Sí. I són platets allà, coses que... Coses més típiques seves. Sí. Allà vas menjar tu... Què era que vas menjar? Vaig menjar... De... Raviolis en... Amb morcilla, primera. Bueno, algo així, no? Botifarra. Amb botifarra, també, exacte, sí. Sí, la botifarra. La botifarra li agrada, t'agrada, Pere. Sí, sí. La morcilla ja és una altra història. Sí. També li agrada molt, però. És bo? Sí. Mira, doncs molt bé. I tornem a ser aquí. Arribam i se mos ha acabat el viatge aquest desprèmit, però no has anat viatjant amb moto, sí, Pere? No. Perquè tu crec que t'apuntes a totes les excursions, sí, que pots, que fan Rafel. Sí. Segons mos ha dit, ho podem dir un poc o no? Sí. Segons mos ha dit, ja està portat per ser del pròxim dissabte. Que encara no sabem a bon, no mos ho volen dir. Però bé, mos enterarem. Sí. Perquè en Pere és que és vera que és un poc punyetero. Perquè intenta estirar-li la llengua, però no hi ha manera. No hi ha manera. Molt bé, Pere, així m'agrada. Maltament que t'apunyin, tu no mollis. Bé, què és el que més vos ha agradat d'aquest viatge? Pues, descobrir rius, visitar un poc la zona aquesta del nord d'Espanya i després un poc on
allà de Sant Maurici, a Bona Vista i Costa Hortes. I t'ha agradat tot, sí. Tot. I ara que no m'ho sent, no el miris, que no m'ho sent, tu no m'ho escoltis, no, Rosel. No, te potser ara és un poc, que te renya molt. No. Ai, o tampoc no m'ho diràs. No. Cal que pica, Pere. No té cara de ser rabiós. No. Ah, que no? No. A veure, solen dir que en sa cara se nota. No, però com que a mi m'ho enfadant també som, eh? A Pere, tu també m'ho enfadant, com qualsevol dels amics. Clar que sí. Pot pits, però bueno. Bé, però això és lo normal. Si un no s'enfadàs en l'altre amic, no serien amics. Exacte. Perquè seria com a compromís i no és això. Enguany, com els va passar amb els calcetins, que el tio Rafael te va dir, me cago en Déu. Enguany, els calcetins se li van caure en el riu, cari. A sí. Ell? Sí. I jo no! Cago en Déu, aquí, tipo. A tu te van caure en el riu. Ell, va, i després què va fer? Va haver d'anar sense? Sí. Toma, ja. Va haver d'anar sense, sense les botes de moto, va arribar amb una bòfia. És l'hotel que va ser massa. Jo quan no sé què va fer i li van caure allà, jo vaig dir, cago en Déu, Pere, ara què feim aquí? I ell no ho entenia, clar, el problema va anar tot el dia fora. Clar, fora que el setien. Fora que el setien, però bé, va anar bé. Eh? Sí. La moto no fan moltes passes. No. Tot un gros. Rafael, per despistar-te, ah, sí, sí, sí. Això de perdre el calcetín dins aigua, per despistar-te, sí. Hem d'anar alerta. Ah, que sí, Pere? Mm. Hem de parlar. Bé, si mos voleu dir qualque cosa més o... Jo tenc un endarrer, ara que, antes que me'n vagi. Si jo vull el premi a l'esfuerzo, què hauria de fer per poder-me apuntar en el viatge? Què te pareix, Pere? Que me convendria fer? Què ha de fer, Pere? Pues primer tenir tot l'equipatge de moto. Bona idea. Començarem per aquí, doi. Sí, si mos fa il·lusió. Sí. Això m'agrada. M'has donat una bona pista. En tornaré la segona. Eh? Sí. Beníssim. I doncs, moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, sí. Per haver-nos contat la vostra experiència i nosaltres hem disfrutat d'escoltar-vos. I suposo que vosaltres heu disfrutat molt més de viure-ho. Sí. Beníssim, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, gràcies.